Este mes d'agost he decidit començar a llegir a Virgin Despentes i fer l'experiment de llegir tot seguit Vernon Subutex i el text així més assagístic que és Teoria King Kong. Aleshores, este vídeo va ser un vlog del meu agost llegint a Virgin Despentes. És l'època que més llisc i com que estic un poc decepcionada amb les expectatives que tinc jo en esta època de l'any perquè no està passant, no estic llegint una merda. O sigui, sí que estic llegint. La moguda és que no sé què m'està passant, que llisc però no acabes llibre. Acaba de una vez con esta historia. O sigui, per exemple, ara mateix estava llegint vaig començar Manual de desobediència civil, que m'està agradant molt però que és un totxo de la leche. Aleshores, vaig decidir primer buscar una novel·la i vaig començar Napalm al cor, que tenia molt bones expectatives perquè és el mateix premi que Canto yo la muntanya balla, però no m'així bé perquè està molt ben escrit i és com superpoètic i té frases molt boniques i tal. Vaig com per la pàgina 90, estic connectant -3, la veritat, o sigui, en la història. I sincerament, estem ja començant agost i jo necessito enganxar-me a algo. Enganxar-me a una història bona que me faci oblidar-me dels problemes perquè estic en vacances. Aleshores, he decidit començar a Despentes i a Vernon, però bueno, vos vaig contant. Duc el primer capítol, que són com 40 pàgines, és a dir, mi ritmo, la veritat és que va bastant. De moment el que ha passat és que el prota, que és el Vernon tenia una botiga de discos però va tancar i la cosa és que tots els seus amics s'han anat morint per una cosa o per altra. Esto està movent-se, veritat. L'últim, que se veu que era com un rockero o alguna cosa així, li pagava el lloguer, aleshores de moment, eixa és la història. És un senyor que l'han desnonat i que se li han mort els amics. Vale, duc quasi 100 pàgines, vaig per la pàgina 95. Cada volta que estic llegint esta novel·la m'està donant com més ganes de llegir Teoria King Kong. Vaig per la pàgina 221. Està com el protagonista principal, que és Vernon, que a mi no me cau especialment bé, però té un capítol també molt xulo on fa de DJ en una festa i és com el millor DJ, que això m'ha recordat un poc els avantatges de ser un marginat. També hi ha una escena en què el prota ha de fer com de DJ. Se suposa que eres bon DJ si saps captar quin mood està la gent en aquest moment per a ballar o per a estar de festa i tal. I aquest capítol m'ha agradat molt. Jo m'estic perdent un poc en alguns personatges, però bueno, com que la resta de personatges que te van presentant realment tots van buscant o estan relacionats amb l'Àlex que és el rockero. I n'hi ha uns que estan buscant unes cintes que va gravar en casa de Vernon, xiques que el coneixien i tal. Aleshores és com que són el centre, com el narrador està també en tercera persona, per exemple, Vernon no té per què eixir i te va contant com la història d'altres persones. Estic a punt d'acabar-lo, m'està agradant molt, sobretot fa que Vernon no siga el més important i com que li van passant coses a la vida de Vernon i no te les conta amb pèls i senyals, sinó que de repente tornes a ell i han passat coses i pels comentaris que te va fent vas entenent, vale, esta xica l'ha deixat o vale, ara està en casa de no sé qui, que al final és com un poc la vida, no? Hola, m'acabé d'acabar Vernon Subutex
1, o siga right now. O sigui, ja cap al final del llibre ja està vivint en el carrer, però realment en este primer volum el que fa és anar com de casa en casa d'amics. Avui estava justament explicant-li a mon pare de què anava el llibre que m'estava llegint. Això no sé si s'està baixant. Del tema drogues, se tracta també el porno, migrants, gent trans i del col·lectiu LGTBI, o sigui, gent com dels marxes i tal de l'època dels 80, que era la seva joventut, pues, com els ha afectat aquesta nova modernitat de internet, nou ordre econòmico-social també, les noves corrents polítiques, no sé, tot això en plan com els ha afectat a la gent que en els 80 estava en els marges. És el que li acaba dient a mon pare. He de dir que al final, aixina de primeres que l'acabé de llegir, m'ha paregut una mica precipitat. De repente, en l'últim capítol, passa com un plot twist de la hòstia que jo he d'admetre que no m'he vist vindre i de repente, com que n'hi ha una catarsis del personatge del Vernon final i ja, i no sé, m'he quedat un poc loca en el final, la veritat. I bueno, i ja està. I això seria tot. Bona nit. Al día siguiente. Vale, ya sé lo que volia ensenyar per últim. En esta part diu: és com ser mort en vida, tenir el passat confiscat. Se sent tan vulnerable que té la sensació que un cordó invisible el lliga a aquestes coses i que si les coses es dispersen, ell es podrà dissoldre en l'espai. És com que vivim en una societat que és un capitalisme que és de merda, que està podrit per dins, però que no acaba de caure's mai. Vernon, el sistema continua igual i és una persona més. Hola, m'he acabat ja Teoria King Kong. Parla sobre el que pensa ella del feminisme i la seva relació amb el feminisme, però sempre deixant constància que ho fa des de les seues experiències. Està escrit des d'un lloc molt determinat com a dona blanca occidental. El primer capítol, que és Tinentes corruptes, me va aparèixer un capítol molt, molt guai. Vale, me gusta lo que leo. És que jo associava molt a Despentes amb Houellebecq, en plan de que són com autors antònims dins de les lletres franceses actuals. O sigui, en el pròleg se'ls compara per l'afany de furgar en el pus social. Crec que Despentes m'ha donat la sensació que reflecteix als homes majors francesos un poc de la mateixa manera que Houellebecq, en plan respecte a tema dones, sexe i tal. Sí que és veritat que en Despentes n'hi ha personatges femenins molt més diferents, que de normal se sol associar les dones a sexe amb sentiments i que en la novel·la de Despentes hi ha dones molt diferents. Encaixa molt bé en com després ella reflecteix el que pensa en Teoria King Kong, en plan, jo sé que n'hi ha un cànon i no està mal formar part del cànon o assemblar-se al cànon, però també n'hi ha dones diferents a aquest cànon. I crec que és un poc aquest el discurs. Fonamentalment, n'hi ha molts temes que ella parla a nivell teòric i que són temes que després se tracta a través de personatges. Això, fijo. I més enllà d'estar d'acord o no, m'ha paregut superinteressant llegir els plantejaments que fa. He de dir que m'he comprat ja Vernon Sutex 2. Resulta que el tercer encara no està publicat en València, però això, no sé, heu llegit a Despentes? Què penseu vosaltres? I bueno, això, espero que us hagi agradat i ens veiem en el proper vídeo.